Les dues pasteres de divers 4 metres d'eslora podrien haver transportat una vintena de persones procedents de la costa nord d'Àfrica. A les 8:30 del matí, la Guàrdia Civil ha trobat la primera llanxa a Cala Figuereta, al municipi mallorquí de Santanyí. Més tard, uns particulars han trobat a la deriva una altra llanxa a la zona, exactament a Cala Llombards. Tot fa pensar que totes dues viatjaven plegades. Les coincidències són bastantes perquè els depòsits de benzina que hi havia dins una embarcació i dins l'altra són els mateixos, també duen inscripcions en àrab i en aquests moments ja vos dic que estan inspeccionant molt de detall aquestes embarcacions que han estat trobades aquí a les costes de Santanyí. Les dues embarcacions, una en millor estat que l'altra, són ara mateix al moll de Cala Figuera. A hores d'ara, 9 ciutadans indocumentats estan detinguts a les dependències de la Guàrdia Civil de Santanyí. El dispositiu de recerca per la costa sud de l'illa continua en marxa amb la finalitat de trobar la resta de la tripulació.